els castellers de Sant Cugat han obtingut un molt bon resultat en l'últim concurs de castells a Tarragona. Per aquest motiu, avui a Contraportada ens acompanyen Toni Casteller i Lorena Fernández dels castellers de Sant Cugat per explicar-nos com va anar i quines sensacions van tenir. Benvinguts els dos. Hola. Primer de tot, des de l'equip de televisió de Sant Cugat, felicitar-vos per aquest molt bon resultat. Es va aconseguir aquesta primera posició a la jornada de dissabte, però expliqueu-nos com va anar aquest concurs de castells. Bé, un concurs molt disputat, ja heu vist moltes imatges i moltes referències a la premsa, i on nosaltres anàvem a fer la nostra feina, anàvem a descarregar els castells que portàvem preparats i, casualitats, regals del món casteller, vam aconseguir aquesta primera posició. I per tant, molt feliços i molt contents d'haver assolit aquest primer lloc. A més, amb una tripleta, no?, que es diu en aquest món casteller. Què és una tripleta? Bueno, és la tripleta de 8, està composada per la torre de 8, el 3 de 8 i el 4 de 8. I bé, és això. I així vau guanyar, no? Descarregant aquesta tripleta i amb una característica especial que va ser sense penalització. El concurs té unes regles on les construccions, segons com es facin, poden tenir penalitzacions. La nostra execució va ser, entre cometes, perfecta i per tant no vam tenir cap penalització i això ens va ajudar a assolir aquest primer lloc. Quan parles de penalització, a què et refereixes? És a dir, imagino que un és que el castell es caigui, no? Exemple, però imagino que hi ha altres. Hi ha altres que són de més petit detall i en aquest cas, sense haver caigut els tres primers classificats, de fet estàvem empatats a punts, el que ens va diferenciar o ens va ajudar a assolir aquest primer lloc és que no vam desmuntar cap peu, és a dir, no vam començar a pujar cap castell i el vam tornar a baixar, sinó que l'execució va ser directa des del començament fins al final. O que et caigui i el tornis a repetir, o que l'enxaneta no faci l'aleta i només pugi i baixi. L'aleta és quan fa així, no? L'enxaneta quan aixeca la mà, no? Són petits detalls que el jurat té en compte a l'hora de puntuar els castells. Perquè vosaltres no éreu en principi els favorits de la competició, però finalment us vau emportar aquest premi. Quina sensació vau tenir en aquell moment que diuen que penalitzen els altres, no? I per tant guanyeu vosaltres. Quines emocions vau tenir? Va ser... Aviam, nosaltres ja de fet estàvem molt contents perquè havíem descarregat el que volíem. Havíem fet la nostra feina, i a mica es van afegir aquests factors. Altres colles estaven paralitzades, altres colles estan fent el mateix, però hi havia la incertesa d'un últim castell, que la colla de Xicots de Vilafranca plantejava un castell de difícil factura, molt difícil d'executar, i de fet, si l'haguessin carregat o descarregat aquest castell, ells haguessin passat davant nostre, i evidentment haurien guanyat el concurs. Dins d'aquest reguitzell d'emocions, primer molt satisfets per haver descarregat la tripleta, enguany és el primer cop que ho fèiem, però després es van afegint aquestes que impliquen que puguis guanyar el concurs. Llavors va anar increixent aquesta emoció. Sí, sorpresa, no? Al final t'acaba sorprenent de com pot ser, moltes colles portaven la mateixa actuació que nosaltres i algunes colles, algun castell superior, però realment és el que diu el Toni, l'important per nosaltres era descarregar la tripleta i també de la manera com ho vam fer, amb molta solvència, doncs vull dir que ens vam quedar molt satisfets amb la feina que havíem fet als assajos i que es va reflexar a plaça i això va ser el que ens feia estar contents realment. Orgull, felicitat i a més doncs, l'emoció del premi final. I a més amb un escenari privilegiat, perquè veient imatges d'aquest concurs de castells, veiem moltíssima gent, moltíssims colors, moltíssimes colles, no? Imagino que quan vau entrar a plaça l'atenció es devia notar, no? Realment se't fa un nus a la gola. Entres davant la canalla, veus l'espectacle de camises, segons l'organització, uns 4.000 castellers a baix, a l'arena, uns 3.800 a les grades, i la veritat és que, bé, t'omples d'orgull també, dius, aquí estem Sant Cugat representant la ciutat i intentarem fer-ho el millor possible. I Toni, tu ets cap de colla, llavors correcte. Ets qui dirigeix aquest castell, qui dona les ordres a l'hora de motivar, diguéssim, el teu equip, no sé si es diu equip, però bueno, per motivar els castellers, què els hi vas dir, quin discurs vas dir, nois, noies, anem a fer-ho bé? Concurs no crec que necessiti una motivació especial, tot i que el que has de transmetre és tranquil·litat i la... Bé, el missatge era, nois, noies, petits, la feina està feta. Podem fer-ho tranquil·lament, que els assajos han anat molt bé, de fet, estem molt contents aquest mes d'assajos previ, i que a partir d'aquí podem estar tranquils, pujar els castells i baixar-los perquè això sortirà bé. La motivació al mateix concurs ja és que t'empeny endavant i a voler fer-ho el millor possible i a donar-ho tot. I vosaltres vau actuar la jornada de dissabte,
però també hi havia una jornada de diumenge. Llavors, ens podeu explicar una mica quin barem es fa servir perquè unes colles actuen dissabte, les altres diumenge, com funciona? Digues, vale. Bueno, des del 31 d'agost de l'any abans de concurs fins al 31 d'agost d'aquell any es compten les 5 millors actuacions de cada colla i en funció d'aquestes puntuacions doncs, hi ha unes posicions. I aleshores de la colla 1 a la 12 van diumenge i de la 12 a la 30... A la 30 em penso, o 32, no sé. 32 o 30, van dissabte i després la resta de colles van... Bueno, de la 32. La setmana anterior. Sí, el concurs de Torredembarra. Llavors, imagino que un dels reptes que teniu ara és arribar l'any que ve a estar entre aquests primers i per tant poder estar el diumenge, no? Bé. O és potser... Els reptes de la colla són els castells, no és un rànquing, no és una classificació. La colla el que necessita és créixer, créixer i es creix fent castells nous, fent castells més grans, més importants. Per tant, el repte de la colla és treballar els castells. De fet, ja estem preparant castells més grans. Els assajos no es limiten a preparar tripletes, es limiten a anar més enllà, posar la mirada a mesos vista o anys vista, o un any vista. I per tant, estem amb això, treballant per castells més grans. Concurs és un aparador. Concurs ens ha portat molta gent als assajos i a partir d'aquí el que pretenem és anar endavant, créixer amb els castells, malgrat les limitacions que podem tenir d'espais d'assaig, de trobar més hores d'assaig, perquè estem bastant limitadets, però malgrat això no pensem en créixer cap a un concurs, sinó creixen estructures, creixen castells més importants i més imponents. I parlaves que esteu preparant castells més grans. Ens podeu dir algun exemple? Quin és el pròxim castell així que podrem veure des de... En el món casteller dir el pròxim castell és molt difícil, perquè no et senyeixes a un sol, abarques un vano. Dins l'espai tècnic, dins l'espai de tecnificació de castellers, tenim un vano molt gran, cada cop tenim més gent més preparada, sobretot en castells de 8, que són els que ara mateix hem assolit com a gamma. Estem preparant castells com el Pilar de 6, és una estructura de 6 persones amb un sol casteller, és una estructura molt complicada, però l'estem treballant. Estem treballant un altre castell, el 7 de 8, que és un castell molt imponent, amb 35 persones que estan pujant, vull dir, 35 persones alhora, i amb dos poms, que són 2, 4, 6, 7 nens a dalt del castell. L'estructura de 5, que el 5 de 8, que a Argot Casteller li anomenen la catedral, sí. És un castell molt imponent, molt tècnic, i estem en aquesta tessitura, treballant castells que, quan els portes a classe, a plaça, realment et fan bé, com aquest, però et fan sentir molt orgullós i que has fet un pas endavant en el que seria el món casteller. Perquè imagino que per fer un castell així o... qualsevol castell, l'estabilitat és importantíssim. Llavors, els nervis, com ajudeu, com treballeu aquests nervis perquè no afectin a una estabilitat? Fent la feina. Si a l'assaig portes la feina molt ben feta i has pogut treballar el castell de diverses maneres, o sigui, a vegades a l'assaig, la prova del castell, has de treballar molt més i una altra està molt tranquil·la i aleshores, sobretot per la canalla, si han vist que han fet castells que estaven treballats i han fet castells calmats i han vist que la planificació que hem fet servirà per descarregar-lo a plaça, doncs això et produeix tranquil·litat a l'hora de fer el castell. Els castells, quan van a plaça, abans han passat una sèrie de feina prèvia practicant el que nosaltres anomenem castellnets, que és sense la pinya, només amb el pes sol de tot el castell, continua molt treballada, on la canalla ha fet moltes passades d'aquest castell i per tant és una feina que quan arribes a plaça sempre hi ha el nervi, sobretot els castells nous, no? El nervi de l'estrena. Però a banda d'això, si vas convençut del que has fet abans... A la feina prèvia, no? Sí, sí, sí. Perquè vosaltres assageu dos vegades a la setmana, oi que sí? Ara mateix dos dies a la setmana. Dos dies a la setmana, llavors imagino que és molta feina, fem el castell moltes vegades, no? Repetició. Però quan comenceu un castell nou, com comencen aquests assajos? És a dir, es comença fent poc a poc o primer es comença amb la canalla? Quin és una mica el procediment? Bé, bàsicament es fa amb estructures més petites del que realment on vols arribar. Potser amb menys pisos, també es prepara. Clar, la preparació de canalla i del tronc en si a vegades pot anar separada, però ràpidament es confueixen totes dues per poder treballar estructures més grans. Preparar un castell que ha de sortir nou a plaça gairebé a vegades és més important una miqueta la feina prèvia d'altres castells
i ajuntar-ho tot per poder executar aquest castell nou. Sí, per exemple, en el cas del 7 de 8, en principi, si s'estreven el 7 de 8 és perquè ja has fet el 7 de 7, uh-huh. I aleshores a l'assaig fas estructura neta per fer el 7 de 8, però no passa l'enxaneta, primer ja col·loques dosos, després l'aixecador, i quan passa l'enxaneta és que ja el tens més o menys, i ahí també fas la prova amb el lligat, i bueno, també va així per parts, primer fas una part i després el següent dia, quan ja el tens una mica més treballat, puges un pis més i vas fent així. Perquè, Lorena, tu estàs amb la canalla. Sí. Llavors, explica'ns una mica com li dius a un nen o una nena, escolta, mira, has de pujar fins a dalt de tot, no? Com mentalitzeu els nens perquè ho facin? Bueno, primer arriben i venen només els divendres a l'escola de canalla i aleshores comencen a aprendre a pujar i aprendre a fer el pom de dalt. I un cop se n'han sortit i tot va bé, doncs comencen a venir els dimarts i els divendres i comencen a fer estructures més petites, castells que tenim més per la mà, i aleshores s'acaben integrant tant en la família castellera amb els seus companys i a conèixer tant els castellers que després no cal fer, vull dir, tot bé sol. Són ells que volen pujar. Acaben dient, vull fer un castell més gran, vull dir que la seva motivació i la vivència que tenen i la confiança que agafen amb la colla, i abans m'heu dit que era molt important també pels nens, els pares, no? És a dir, que estiguin allà els pares, que els dones molta seguretat, no? Aquesta relació pares-nens dintre de la colla és important. Vull dir, si les famílies tenen confiança en la colla, que també ve donat per, a base d'anar veient com anem fent les coses, agafen confiança i amistat i emoció amb la colla, doncs clar, si els nens el seu primer referent és el seu pare i la seva mare, doncs si la família confia en la colla, els nens acaben també confiant. I és molt més fàcil, realment, si els pares viuen el castell des de la seva creació, des de l'assaig, des de... Uh-huh. És molt més fàcil que el nen es cregui el que està fent i que la família ajudi a que el nen s'ho cregui i que tot sigui molt més fàcil. I la majoria de vegades la família està tan integrada en la colla que forma part de la pinya, del tronc o d'alguna part del castell, fent alguna cosa a la colla, per tant els nens veuen que la seva família també està allà amb ells. Comencen portant el nen a escola de castells i acaba tota la família involucrada al castell. Castell. No? Sí. Això també és maco, eh? Sí, sí. Eres una família. És una arma que tenim. Perquè tornem una mica als assajos d'aquest concurs de Tarragona. Quant temps més o menys heu estat assajant per aquesta competició? No podíem dir que hem assajat específicament per aquesta competició. Assagem els castells. Llavors el que volem és anar traient estructures a les places. En el cas de la tripleta, el 3 i el 4 el vam poder veure ja per festa major, però ens quedava la torre de 8. La torre de 8 s'ha estat treballant tota la temporada amb més o menys intensitat. És veritat que el mes de setembre li hem donat una empenta molt forta, ens hem posat molt seriosament en la seva feina i bé, el resultat està aquí. Però no podem dir que hi ha hagut una preparació específica per concurs, sinó que la feina de les colles és anar preparant castells. Llavors, sí que és veritat que estableixes unes fites, unes marques on vols dir, doncs, a partir d'aquí apartem aquest castell perquè ha estat a l'actuació molt propera, en aquest cas, concurs. I abans d'acabar ja aquesta entrevista, sí que m'agradaria que ens expliquéssiu una curiositat, que ja us he preguntat abans, perquè moltes vegades veiem imatges i quan es puja al castell, diguéssim, al tronc, s'estan mossegant a la camisa, no? Llavors, això per què és? Bé, els castellers de tronc es mossega la camisa perquè, bé, per una qüestió de comoditat de la persona que tens al damunt. Penseu que si poseu el peu damunt d'un plec, sembla que no, però pot molestar l'estabilitat dels peus de la persona que tens al damunt, i fins i tot els que estem a sota o la gent que està a sota, aquest mateix plec a vegades pot resultar una mica dolorós fins i tot. Hi ha gent que a l'execució del castell manté la camisa mossegada a vegades perquè ell mateix es tensiona, es concentra, és, cadascú té les seves tàctiques, els seus secrets, els no? seus secrets, sí, sí, les seves manies. Doncs Toni, Lorena, moltes gràcies per venir a Contraportada a explicar-nos aquesta competició, aquest concurs de castell. Això sí, abans d'acabar, si voleu donar alguna direcció, per si algú vol obtenir més informació. Ui, tant. Doncs mira, tu parles de l'escola, que estàs... L'escola de Canalla de Castells és els divendres a la sala Canigó del Club Muntanyenc de 8 i quart a 9 i mitja i pot venir qui vulgui, qui vulgui. I estarem allà esperant. I tant. A més, totes les edats, poden fer castells, no? Ah, sí. Sí, sí.
Bé, i els assajos, ja sabeu, els dimarts, els divendres, a la mateixa Sala Canigó, de 8 a 10 i mitja els dimarts, i els divendres ho allarguem una miqueta més, ja que els nens tenen festa dissabte, ens aprofitem una miqueta més per poder preparar millor els castells. Doncs moltíssimes gràcies per venir aquí al programa i felicitats de nou. Moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.